El nom d'Ildefons Cerdà, l'enginyer que va donar forma a la nova Barcelona a mitjans del segle XIX, és ben conegut per tothom. La seva imatge ho és menys, però Autobiografia el que fem és mostrar, és recuperar la sessió de retrats que l'enginyer barceloní Cerdà es va fer a París amb el fotògraf més prestigiós de l'època, i ho fem a través d'un document absolutament excepcional, que té un gran valor afegit. No es tracta només d'un retrat, sinó de l'albúmina completa en què el fotògraf mostra les 8 fotografies que va disparar aquell dia. És un document excepcional perquè normalment disposem d'aquestes fotografies per separat, muntades en el típic cartronet del segle XIX en què es presentaven les targetes de visita. El valor afegit d'aquest document és que ens mostra una albúmina encara sense retallar pel fotògraf. Per tant, podríem dir una prova d'aquella sessió de fotografies en què Cerdà es va regalar uns retrats absolutament fantàstics que podem veure aquí en tota la seva dimensió. L'Autobiografia de Catalunya el que fa és presentar joies de la història de Catalunya, algunes conegudes, d'altres absolutament inèdites. I el que fa és parlar el gran document amb el petit document, la gran història amb la petita, i de manera molt atractiva visualment i molt dinàmica. El llibre es llegeix i es veu, perquè és un llibre també per gaudir-lo visualment, de manera molt natural.